Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comencem aquí el nostre programa Targeta Taronja. Hem vingut a les 5 de la tarda del diumenge 1 d'octubre aquí a la porta de l'estadi del Centre d'Esports Manresa perquè aquí s'havia de jugar el partit corresponent a la primera catalana de futbol. Tots els esdeveniments que s'han produït aquest diumenge han provocat que la Federació Catalana de Futbol hagi decidit suspendre els partits, no del Centre d'Esports Manresa, tots els que corresponen a la seva categoria. Per tant, el Centre d'Esports Manresa, que no jugarà en un diumenge 1 d'octubre, que segur que no queda marcat a la història precisament pels molts resultats esportius que us explicarem a partir d'ara, sinó per tots els fets que s'han succeït a l'entorn d'aquest referèndum convocat per la Generalitat de Catalunya. Farem un repàs de l'actualitat esportiva, farem també un repàs del partit que va jugar l'ICL Manresa davant del Càceres en la seva estrena a la Lliga LEP. I farem un repàs d'activitat de motor que s'ha celebrat durant tot el cap de setmana a les Comes. Benvingudes, benvinguts. Comencem. '81-73 és la primera victòria de l'ICL Manresa davant del Càceres en la primera jornada de la Lliga Leport. El partit, que s'havia de jugar precisament el diumenge 1 d'octubre, es va canviar el dissabte al vespre en previsió de la situació política i social que generava al voltant del dia 1 d'octubre. El partit finalment es va poder jugar, el pavelló no es va omplir. De tota manera, l'ICL Manresa va cobrir l'expedient i va aconseguir guanyar el seu primer partit davant del Càceres, amb un joc que va tenir alts i baixos. De fet, la millor crònica la va fer el propi entrenador, l'Aleix Duran, en la roda de premsa. Escoltem-la. Que era un partit que no era gens fàcil, en cap aspecte, i bueno, que tenia un escenari perillós, que és el que s'ha donat, no? Hem començat el partit més o menys bé, hem entrat una mica en intercanvi de cistelles, que és una cosa que havíem insistit molt en no fer, perquè llavors et sembla que estàs bé i en el moment que deixes de ficar, que és el que ha passat després, se't complica el partit, no? Perquè no estàs amb el to adequat a darrere. Llavors, bueno, ens pensàvem que hi érem, en el segon quart hem deixat de ficar i ells han tingut, doncs jo diria que tres accions de molt afortunades, d'una pilota que ha rebotat tres vegades, inclús una que ha rebotat amb un jugador, bueno, set punts jo crec, que ens han afectat molt, i nosaltres ha coincidit que en aquell moment hem fallat bandejes, recordo tres en el segon quart. I això ens ha fet, bé, ens ha agafat una mica de pànic en aquell moment, i no em sabia com reaccionar. Llavors hem començat a fer coses que no entrenem, hem començat a inventar-nos coses per intentar solucionar-ho, i bé, inclús crec que hem tingut una mica de sort amb el resultat que hi havia a la mitja part, perquè jo crec que els mèrits d'ells eren per anar inclús amb una mica més d'avantatge. En el tercer quart, bé, a la mitja part hem parlat de que el partit l'havíem de guanyar a darrere i no preocupar-nos tant de l'encert, que l'encert hi arribaria, com ha sigut. I bé, ens hem posat a defensar de veritat i a partir d'aquí doncs hem igualat el partit. Semblava que teníem el partit una mica més controlat i que les coses ens anaven a favor. Ells han tornat a fer una altra parcial a partir d'errors nostres, però de coses més conceptuals, no tant d'intensitat, i ens han tornat a obrir una mica de forat. Allà ha sigut el moment més complicat, jo crec, i allà ha aparegut el congost. Que és el que desitgem que passi, no? Jo crec que el congost ha aparegut a partir de que la gent, doncs, els que estaven a pista en aquell moment s'estaven esforçant, hi ha hagut un parell de decisions arbitrals que han esbarat el pavelló, i, bueno, i ha sigut el congost de grans nits, no? Amb menys gent, de moment, esperem que els anem convencent perquè vinguin, però si ja el congost ha fet la seva feina i bé, jo crec que ha condicionat inclús l'arbitratge, els jugadors que estaven a la pista els veies amb energia, els veies, i bé, el resultat és que l'últim quart hem fet 33 punts. Que som capaços de fer-ho? És evident. Que a l'Alep et trobes partits on de cop en fas 9, com hem fet en el segon quart? També.
No? I aquest és el procés que hem d'anar fent, el que portem parlant de tot l'estiu, que aquesta lliga és així, i avui, si ho fem bé, podem treure la lliçó del partit i a més l'hem guanyat. L'Aleix Duran, que d'una de les coses que va sortir més satisfet del partit davant del Càceres, de la victòria, va ser precisament de la capacitat dels homes de l'ICL Manresa de poder estar atents i convençuts en els moments de més dificultats. Però la reacció de l'equip jo crec que, bueno, que ha sigut evident i que està clar que aquest equip té jugadors amb caràcter. No? Han aparegut diversos jugadors, alguns més encertadament, alguns equivocant-se amb la manera de fer-ho, però ningú s'esborrava del partit, la gent ho intentava, no? I en aquest sentit, ostres, és una cosa molt important de mostrar personalitat i caràcter, i jo crec que avui ho hem fet. I un dels jugadors que va ser clau, entre d'altres, va ser el base, Lluís Costa, que sobretot en l'últim moment va tenir un bon partit. En va parlar també l'Aleix Duran a la roda de premsa. El Lluís farà, hi haurà dies que no farà tants punts, però hi haurà altres coses que les farà millor. Per exemple, ell la gestió que ha tingut a la primera part, ell la pot fer millor, i en canvi al final del partit ha estat extraordinari amb la gestió, inclús ha tret faltes quan havia de fer, i d'aquí jo crec que aquesta anotació, no? Però jo crec que aquest equip, per sort, no depèn que el Lluís faci 18 punts, però en canvi sí que depèn d'aquell Lluís en gestioni, doncs com ha gestionat al final del partit. No? Llavors la notació jo crec que un dia serà el Lluís, un altre dia serà un altre jugador. Em quedo més amb com ha jugat al final, no? La mentalitat, les ganes d'assumir, ha buscat el que tocava i ha sabut tancar el partit. Altres resultats que s'han produït aquest cap de setmana, destaquem la victòria per 10 punts de l'Artés, que va guanyar el seu primer partit en Copa Catalunya davant del Vilanova per 75-65, per tant, comencen fort els homes de Toni Manyoses. D'altra banda, en futbol, com dèiem, el Centre d'Esports Manresa no ha jugat en Primera Catalana perquè el partit ha quedat suspès arrel de tot el que ha esdevingut en aquesta jornada de l'1 d'octubre. Qui s'hi ha jugat és en Divisió d'Honor el Gimnàstic de Manresa, que ha acabat perdent per 1-0 davant del Barça. Un partit que estava amb igualtat absoluta i que tan sols en l'últim minut el Barça ha aconseguit el gol de la victòria. I qui suma els seus partits per victòries aquesta temporada de moment és el Futbol Sala Manresa, que va guanyar per 1-4 el Salou, que era l'altre equip invicte. Per tant, el Futbol Sala Manresa, que continua líder de la segona divisió B. I això, que en aquesta jornada tampoc va poder comptar amb el seu jugador franquícia, en Carlos Corbo, que està acabant de disputar un torneig a la Índia. La setmana que ve, Carlos Corbo ja estarà a disposició del seu entrenador Jordi Rozas. I la setmana que ve també parlarem de bàsquet, perquè l'ICL Manresa es desplaçarà fins a Melilla divendres per jugar el segon partit de la jornada de l'EP. Estem amb Pep Vila a la finca de les Comes, i el Pep Vila, que és un dels organitzadors, potser un dels principals organitzadors d'aquesta Land Rover Party, que durant tot el cap de setmana s'ha celebrat en aquesta finca de les Comes, i que, tot i que és diumenge matí, un dia especial, fins ara, com s'està desenvolupant aquesta festa? La veritat és que molt bé. Ahir va ser, diríem, vam omplir, va haver-hi molta gent, més de 500 vehicles Land Rovers van venir dissabte. Avui jo crec que passarem entre 600 i 700, i em penso, doncs, que ve gent de tota Europa, de la resta de l'estat, que han vingut, i aquí la veritat és que hem estat en un microclima aquí dintre les Comes en quant a les activitats que hem fet. És evident que avui, doncs, és una mica diferent i que tots estem pendents dels telèfons i veure què passa i el que ens expliquen. Però sí, molt contents, ja són 11 les edicions que hem fet aquí i que bé, ja està com consolidat dintre del calendari, tant el Festival 4x4 com la Party. I bé, aquest any hi ha hagut una novetat, que ha sigut la presentació del nou model Velar de Land Rover. Hem fet proves i
Ahir va haver una mica de pluja, que també ha fet que les pistes estiguin interessants. Sí, i que la pluja us ha afectat en positiu, fins i tot. També va bé, també va bé. Hi havia uns participants anglesos que ahir em van dir, fent broma, que diu, escolta, això està molt ben organitzat, fins i tot la tarda semblava que estés a Gales, deia. O sigui que bé, que ha anat tot molt bé i estem molt contents i hem tingut molt, molt bon ambient tot el cap de setmana. I això és fantàstic. Us heu convertit en uns autèntics especialistes en muntar events d'aquest estil. Sou ja tot un referent, no?, de la gent del món del motor, del 4x4, del Land Rover, de tot aquest tipus, sí, de vehicles, no? Bé, és el que ens agrada i portem anys doncs, fent això i bé, i altres activitats com és l'Spartan Race, no?, la cursa aquella d'obstacles. Bé, dintre de la Catalunya Central doncs, ens estem consolidant com a centre d'activitats. La veritat és que l'orografia que tenim aquí ajuda molt a poder fer aquest tipus de feines i bé, estem contents perquè també la gent respecta molt. Bé, són ambients molt familiars, molt participatius, on ve tothom i ve a disfrutar amb amics i els amics i la colla del seu cotxe, no? Al final, que fent un 4x4 per aquí, ben entès i disfrutant, saps? Vosaltres teniu molta capacitat de convocatòria, com em deies abans, amb gent de tot l'estat espanyol, fins i tot amb molta gent d'Europa, i m'imagino que aquesta festa Land Rover Party torna a ser, en aquest cas, amb molta gent de l'estat espanyol, no? Sí, sí, sí. Aquí, bueno, I que, per cert, ocupeu molts espais a nivell de restauració, a nivell d'hotels, no? Sí, tenim tots els hotels de la zona que està ple de vehicles tot terreny a les portes. Doncs això vol dir que donem vida a la comarca. Hi ha cases rurals que estan plenes doncs, de gent que ja ve any rere any. Hotels a Manresa doncs, que també estan plens, tampoc la capacitat hotelera del Bages no és el millor que tenim, no és la millor de les virtuts, però bé, sí que tenim uns 300 vehicles que estan acampats aquí, però els demés estan a fora, no? Llavors tot això, bé, n'estem orgullosos perquè és una manera també de dinamitzar, de donar a conèixer la comarca i que les comes, diríem, estigui dintre de tot el que és el món aquest del tot terreny, doncs pensa que som un referent al sud d'Europa, tothom ens coneix. Tenim de revistes especialitzades de tot Europa que han vingut una vegada més. Estem contents, molt contents. En tot cas, la pregunta també era per parlar una mica, estem a diumenge, passen 10 minuts de 11:45, diumenge 1 d'octubre, avui, en concret avui, amb la convocatòria d'aquest referèndum, és obvi que es respira un ambient diferent i especial malgrat aquest microclima que estàs vivint. És un tema de conversa entre tota la gent que ha vingut, de l'estat... Sens dubte, tothom et demana. A mi hi havia uns nois ahir d'Alcalá de Henares, bueno, unes nois no, famílies, que anaven amb tres cotxes, que estaven sorpresos perquè ells era la primera vegada que estaven aquí, no havien estat mai a Catalunya i que... Diu, bueno, però si aquí no passa nada, em deien, no? Que havien anat a comprar a Súria i que hemos hablado en castellano y no pasa nada, i que es que aquí no pasa nada. Dic, quizás mañana sí que habrá un poco de lío, pero aquí... I de fet aquí, pues, bueno, de fet hi ha gent pues, que té posada l'estelada a la tenda, que va a l'estelada al cotxe, que va amb la senyera... també hi ha dos participants que tenen una bandera espanyola posada, que n'hi ha un que ve de Huelva i un altre que ve de no sé on... Aquí tothom respecta, tothom s'ho passa bé, el que ens uneix és una passió pel que és el tot terreny, el 4x4, i em penso que també va bé que aquesta gent que ve de fora viu una realitat, la realitat del que és realment el país i del que passa. Això és aquesta és l'autèntica veritat, no el que expliquen moltes vegades, no? I aquí queda reflexat molt clarament. Doncs esperem que així sigui, que acabeu de gaudir d'una molt bona jornada i, òbviament, felicitar-vos una vegada més per un gran esdeveniment com aquesta Land Rover Party i que demostra que teniu organitzativament ja molt ben agafat tot aquest tipus de festa. Moltes gràcies, moltes gràcies. Molt.
I acabem el nostre programa amb unes boniques imatges. Es tracten de l'atleta berguedana Clàudia Sabata, que va voler aconseguir un repte, el repte de poder anar més ràpid des de la part de baix fins a dalt de Caral a Berga, que no pas l'ascensor. Amb aquestes boniques imatges, doncs, acomiadem aquest programa Targeta Taronja. Ens veiem la setmana vinent. Adéu-siau, petons, abraçades i a les penes, punyalades.